L'annexió de diferents municipis a la capital de la comarca del Pallars Jussà cap als anys 70 va fer que Tremp passés de ser un dels municipis més petits de Catalunya al més gran, amb una trentena de nuclis agregats que s'estenen al llarg de més de 300 quilòmetres quadrats. En aquella època el trempolí Jordi Mir ja va augurar que es tractava d'un gran canvi i que molts habitants no coneixien pas els nous entorns dels quals ara també formaven part. Per aquest motiu va decidir recórrer les contrades trempolines i fotografiar-les per al 1972 presentar una exposició de 173 imatges. Com a mínim que la gent de Tremp es fes consciència de què havien assumit el fer aquell gran municipi i ensenyar tal com eren els pobles i els castells i les ermites i tots els accidents geogràfics i paisatgístics que hi havia en aquell moment al terme. I així han quedat una mica reflectits i perpetuats. Tremp, però, també es va convertir en un dels municipis amb menys habitants per quilòmetre quadrat i amb àrees pràcticament deshabitades, ja que les comunicacions eren nefastes. Amb el pas dels anys, Jordi Mir veu l'annexió municipal bastant satisfactòria, tot i que reconeix que encara queda molta feina per fer. Ara, 40 anys després de l'exposició, les fotografies es poden tornar a veure a l'Arxiu Comarcal, on l'autor ha fet una sessió per a que quedin preservades. Em va semblar que mantenir-les a casa no tenia gaire sentit, un dia o altre es quedarien allí arraconades, i vaig pensar que dipositar-les a l'Arxiu Comarcal, tenint la garantia de que funciona com funciona, era una bona cosa. I bé, jo els vaig dur amb tota tranquil·litat de dir, mira, si us sembla interessant de tenir això aquí, em van dir que sí, evidentment, però després hi han donat un valor. Una mostra de 50 instantànies de Mir es poden visitar al vestíbul del Consell Comarcal del Pallars Jussà fins al 12 de juliol.